gala femenina i el primer... És que em pugeu aquí dalt, us cardeu a riure i és clar, llavors això no pot funcionar. No miris el pare, tu mira el pot. Posició de Jordi Martínez en 9:35. Deixa una mica. 9.66. Es posa tercer. I torna a tirar. El segon amb oliva negra efectivament ha millorat ostensiblement el seu registre, que no quedi oliva entre les estries del pinyol. Oi, no em feu patir, perquè més d'un ha quedat amb el pinyol a la campaneta. 5-14. No tinc encara ni... Pubilles d'Olot i Comarca, si us plau, veniu a participar. Àngel Garcia, 10-20, i Dani Soler, 9-66. Molt a la vora, Jordi Martínez, 9-35. De la tassa, de moment, hi haurà més menús infantils de canvi grec. Doncs, ara,